La petición que está fe en el Consejo General de Colegios de Educadoras y Educadores Sociales es una para, para regular la profesión de educador educadores sociales es una propuesta raunapla y necesaria. hem de tenir en compte que és una professió que ha fet un, una evolució molt ràpida en un període de temps molt curt. Podríem dir que hi ha com tres grans etapes. La, la primera etapa és entre els anys 70 i 90 aproximadament, que és una etapa d'introspecció en el que tota la gent que es dedica al camp de l'ús social dintre de l'educació fa una reflexió per definir, per identificar punts en contacte, per definir qui són, per, per, per concretar què poden oferir de manera singular eh, com a col·lectiu professional és una etapa interessant de treball també amb les universitats per arribar a ajustar què, què serà posteriorment l'educació social. Llavors l'any 91 apareix el decret que regula els estudis d'educació social, inicialment en, en la diplomatura, llavors diríem que és una època, comença una etapa més d'obertura. No? Eh, la gent comença a saber què és l'educació social, comencen a sortir les primeres promocions de, de diplomats, l'any eh, 1995 és la primera promoció, jo crec que és una etapa eh, en què l'educació social comença a fer-se un lloc i que és una etapa que podíem dir que s'acaba aproximadament l'any 2008-2009, quan apareixen els decrets de Bologna i començaran les, les, els graus a lloc de les diplomatures, que comença una etapa que jo diria que és més de, de consolidació. I aquí és convenient és convenient que tota la feina interna que ha fet la professió a través, per exemple, de documents com els documents professionalitzadors, en el que diuen quin, què és l'educació social, el catàleg de funcions i competències, si el Codi Odontològic és un acord, un pacte intern de, de la professió, és convenient que pugui haver posteriorment una llei eh, que, des d'un de, punt de vista més administratiu i més jurídic, certifiqui i defineixi exactament què és l'educació social i qui pot exercir-la. De la mateixa manera, que és natural que, que per, per, eh, tothom sap on pot treballar un mestre, per exemple, o quins professionals han d'haver un hospital, doncs també és raonable que quedi recollit i regulat on pot treballar un professional de l'educació social i que se li reconegui de manera més explícita el seu, la seva aportació com a professió a la societat. Després el que caldrà veure és com s'articula aquesta llei perquè sigui una llei flexible, oberta, que no deixi cap sector i cap col·lectiu eh, afectat negativament, però d'entrada és una bona proposta.